Stanley Kubrick va portar al cinema l'obra de l'escriptor i compositor britànic Anthony Burgess, A Clockwork Orange. Aquesta obra, publicada en 1962, està catalogada com literatura filosòfica i distòpica. L'obra de Kubrick, la pel·lícula, qüestiona el paper de la dona, del control social, de les autoritats, de la religió i també dels mitjans de comunicació, concretament de la televisió i de la premsa. Anthony Burgess va declarar que A Clockwork Orange es desprèn de l'expressió tan estrany com una taronja de rellotgeria. Això té relació amb la pel·lícula, en tant que Alex, el protagonista del film, guarda rellotges en un calaix sota el seu llit. Fila 3, seient 4. Cada mañana irás al banco y sacarás 4 montones como estos. El hombre de las mil caras és un thriller espanyol biogràfic ambientat als anys 90. Basat en el llibre de Manuel Cerdán, explica la història de Francisco Paesa. És un exagent secret del govern espanyol que es responsabilitza d'una operació en contra de la formació ETA. Quan es veu atrapat en un cas i el grup antiterroristes de Liberación es troba en crisi, Paesa marxa fora de l'estat. 2 anys més tard, torna i la seva situació econòmica és absolutament precària. Just quan es troba en aquesta situació, se li planteja un pacte en el qual pot guanyar fins a 1.500 milions d'euros. Malgrat les conseqüències, el protagonista accepta perquè troba l'oportunitat de venjar-se del govern espanyol. El Hombre de las Mil Caras ha comptat amb la participació del grup A3 Media en quant a la seva producció i té parts rodades a la ciutat francesa de París. El cartell de la pel·lícula recrea l'estètica de la màfia del cinema negre i aporta formes de colors freds perquè apareix el blau i també càlids pels tocs de taronja. El Hombre de las Mil Caras té molt present les diferents angulacions que pot oferir la càmera per explicar la història de Francisco Paesa.